Deia que era el primer, primeres cases que es van fer al poble. El poble va començar aquí. Van començar aquí. Sant Joan de Conills. Però esclar, van començar i llavors van, no sé per què, van fer cap allà. Però aquí ja no n'hi ha gaires de cases. Aquí hi ha 6 o 7 cases. Perquè hi havia la riera entremig i llavors van fer el pont allà. Ai, les cases allà. Sant Joan de Conills. Sí. Que jo com era petita i anava fora d'aquí em deien... Tu ets de Sant Joan de Conelles, jo no volia rebre el Sant Joan de Conelles, jo era Sant Joan de Mediona i m'enrabiava, que feia por. Vull dir, els camins que passava jo per anar a treballar, ja hi ha uns esbarzers de 3 metres. Hi ha camins que els han llaurat per fer el camp més ben fet. Jo anava a dinar amb el meu pare i teniu de pensar que tot allò on te passava les dreceres no hi ha res. Sí. Era el mateix que era pagès, primer anava a fer una hora de camí per anar a la vinya i ara anava amb el cotxe i sempre venia a dinar a casa. Sí.